Perd els amics. Si vols ser un bon deteccionista, no en pots tenir cap. Roba els diners a tons pares. Tothom sap que un detector de metalls és molt car i que tu més aviat ets pobre. Entra a internet i compra't el millor detector que trobis, perquè les coses o es fan bé o no es fan. Surt a detectar. Segur que la muntanya té milers de monedes per tu. Troba senyals per tot arreu del terra. Excava'ls amb passió, com si a sota hi hagués una moneda. Troba merda. Troba piles i piles de merda. Desil·lusiona't i deixa de detectar. Tot seguit, agafa una corda com aquesta que es veu i segueix els passos que es veuen a continuació. Busca un lloc ben maco on penjar-la de tal manera que quedi d'aquesta forma. Finalment, fes-la servir i suïcida't.